Saben el que mengen els seus fills i filles al menjador de l'escola? És la pregunta que llancen diverses associacions alimentàries. Asseguren que a la majoria de col·legis s'abusa dels productes processats. Per això han fet una campanya d'impacte per tal de conscienciar la comunitat educativa. Quina millor forma de posar-se en el lloc dels menuts que tastant el que mengen diàriament. Ensalada de temporada. Arròs a la cubana amb veggie burger. I de postre un iogurt de maduixa. A priori, el menú que menjaran sembla apetible, però la cara canvia quan els posen davant la safata. Pareix el pastillero de l'abuelazo. Me l'he de menjar? Pares i mares de l'alumnat de diverses escoles valencianes s'han posat en la pell les xiquets i xiquetes que mengen cada dia en l'escola. Participen d'una campanya que des d'avui pretén conscienciar les famílies a influir en el sistema alimentari de les escoles. Podem exigir un altre tipus de menjar, criteris que s'incorporen en el menjador escolar. 1 de cada 3 xiques i xiquetes tenen problemes d'obesitat i sobrepès. Apostar per productes de proximitat, frescos, ecològics i de temporada, perquè als centres també s'adquirisquen valors alimentaris. Un canvi de sistema que comença per tindre cuina pròpia i la voluntat d'adaptar els menús. 75% dels col·les que tenen cuina in situ, i això és un factor que ens permet implantar este model d'una manera més fàcil. Esto es otra cosa. Además, este huele mejor. Me da ganas de plorar. A l'últim Consell Escolar de juny és quan famílies i equip directiu trien el model alimentari del curs vinent. Els nostres fills i filles no poden escollir entre les dues safates, però per quina safata han de lluitar? Servir-los la millor opció forma part del plat estrella.